Bé, no em cal demanar res perquè ja ha demanat el Jesús abans de començar, ja està tot demanat. No, jo molt breument perquè hem tingut un pregó, hem tingut una actuació magnífica, hem tingut uns premis també molt ben trobats. Simplement, moltes gràcies a tots els que fareu possible aquest aplec XL. Quan dic XL no parlo de la d'Olot, no, és una altra cosa, és una altra cosa. És un aplec molt especial per a nosaltres. Penseu que venim d'uns dies on hi ha hagut uns canvis electorals a la Paeria. Sabeu que aquesta nit hem tingut unes eleccions i en aquest sentit voldríem primer de tot agrair tant als regidors que han acabat la seva etapa a la Paeria i també els que continuen i els que han entrat nous, perquè la FECOI és una entitat molt arrelada a Lleida, amb moltes ganes de fer coses i que sempre ha buscat i buscarà la complicitat de les institucions. I ens hem trobat realment a la Paeria molts bons amics que avui han deixat la seva tasca al capdavant del govern de la Paeria i uns altres que han entrat que de ben segur, ja us dic, que trobarem les complicitats per continuar fent el que volem fer, que és fer Lleida gran, en definitiva. Nosaltres des de l'Aplec, des de l'excusa del Caragol, intentar aprofitar totes les oportunitats que tenim per sumar i perquè cada vegada estiguem més orgullosos de Lleida, que no ens passi això d'anar pel món i que ens diguin que som de Lleida i no sapiguem quina cara fer. Doncs no, escolta, el que tenim és molt important, és molt bo, ho hem de posar en valor nosaltres els primers de tots i l'Aplec ajuda a tot això. Perquè ja sabeu, els que veniu a l'Aplec, no cal que us expliqui que l'Aplec no és una festa. L'Aplec fa festa, fem tots festa, però no és només una festa. L'Aplec és un esperit i una manera de viure la convivència dels lleidatans. I això és un tresor, i algun dia ens n'adonarem del que tenim aquí a Lleida. Heu sentit que anem al Caragol Tour, que sortim a fora, que parlem amb molta gent, i quan els expliquem realment el que fem a l'Aplec, us he de confessar que més d'algun alcalde ens ha dit «Ostres, ojalà tinguéssim això nosaltres a la nostra ciutat». Això és l'Aplec i aquest any és l'Aplec XL. Sabeu quan aneu per la muntanya i veieu aquell turonet que dieu «Mira, hem d'anar allà» i arribeu allà. I llavors resulta que descobriu que al darrere hi ha un altre vall i un altre turó. Això és on estem ara. Estem al 40 aniversari, hem arribat aquí amb els esforços de molta gent i aquest any ens hem de recordar molt especialment dels companys de la Junta en Toni Curto i el Miquel Mesalles, que són ells els que ens han portat aquí també i que no hi són. Arribar a 40 anys té moltes avantatges, comença a tindre un inconvenient, que és que hi ha molta gent que se'ns queda pel camí, però hem de continuar endavant, hem de continuar fent Aplec, i un Aplec molt especialment enfocat, si heu vist el programa d'actes, als nens, a la canalla, el que ens han de fer arribar als 50 anys, als 60 i més enllà. L'Aplec ha arribat a un punt d'inflexió, si us fixeu, on la primera generació el van començar. Nosaltres hi vam anar de petits, jo no concebo Lleida els anys sense l'Aplec, i ho hem volgut transmetre als nostres fills. I això és el que fa que l'Aplec engrani, que l'Aplec sigui cada cop més familiar i que l'Aplec tingui un futur excel·lent aquí a Lleida. Jo res més, moltes gràcies als patrocinadors, moltes gràcies a les institucions, a la gent que tira això endavant. Jo estic parlant aquí, però sabeu que al darrere hi ha tota una junta que es desviu en tots els actes que fem, des de les caragolades solidàries, l'Aplequet, l'Aplec i la resta d'activitats que fem durant tot l'any. Us invito a que les aprofiteu, que en gaudiu, que encara ens queda que molta gent de les colles surtin dels 3 dies d'Aplec i vinguin a viure tot el que fem durant tot l'any. I en definitiva, fins aquí hem arribat. Avui, o el dissabte, amb el nostre primer acte a la Seu Vella, ha nascut a l'Aplec XL. Avui us l'oferim a vosaltres, perquè per molt que hi posem de la nostra part, això serà gran i serà un èxit gràcies a tots els collistes que esteu a l'Aplec, que heu de decidir si aquest any tornem a tindre un Aplec gran, un Aplec realment exitós i si voleu fer que l'Aplec torni a ser el que és any rere any. Nosaltres hem posat tot el que hem pogut
i ha set molt aquest any per bastir un programa d'actes excel·lent, un programa d'actes magnífic, un programa d'actes XL, gran. Però, en definitiva, sou vosaltres qui ho fareu possible tot. Moltes gràcies, gaudiu de tot el que hem preparat i, sobretot, feu aplec.